La incorrecta iniciativa impulsada per les germanes Valentina i Júlia Planas va ser distingida divendres al vespre amb el Premi Banyolina de l'any 2021. Els guardons es van entregar en un acte a l'auditori de l'Ateneu, al que van assistir més d'un centenar de persones i que va estar presidit pel vicepresident i conseller de Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat, Jordi Puigneró. Els Premis Banyolí de l'any han permès posar de relleu un any més la tasca que porten a terme persones, empreses, entitats o associacions de Banyoles. L'esperança l'hem de saber construir cada dia i els premiats representen justament això. Una determinada forma de ser, de treballar, de crear, d'ajudar, de consolidar precisament una comunitat que ens identifica com a veïns. El Premi Banyolina de l'any, proposat per Iniciativa Popular, reconeix la contribució de la incorrecta a la difusió i promoció del català, a la seva projecció en el món de la cultura i per haver sabut trobar una fórmula que arribi a tots els públics. Valentina Planas, graduada en Llengua i Literatura Catalana, i Júlia Planas, diplomada en Disseny Gràfic, van crear aquest projecte l'any 2016 per promoure l'ús correcte del català amb una fórmula que combina llengua, humor i actualitat. Ens fa molta il·lusió, sobretot, pel que representem. Som dones, som emprenedores, som joves, som autònomes i també per tot el que representa el nostre projecte. Llengua, cultura, humor, actualitat, disseny, disseny gràfic i país. Quan a la resta de guardons, Toni Jaén va rebre el Premi Banyolí de l'any a la trajectòria personal pel seu compromís amb l'esport i la cultura de Banyoles. Jaén va arribar a la ciutat el 1973 per motius laborals i ràpidament es va integrar a la societat banyolina com a membre de diferents entitats. Els Premis Banyolí de l'any a la millor iniciativa social van reconèixer la banyolina Alba Serra i Nicolàs per la seva aplicació tecnològica GEA de suport a dones víctimes de violència de gènere que es pot descarregar gratuïtament des de qualsevol plataforma per telèfons mòbils. El Premi Banyolí de l'any a la millor iniciativa empresarial, que reconeix l'aportació empresarial més innovadora a Banyoles en el llarg del darrer any, va recaure en l'empresa Juncà Gelatines, que amb 74 anys de trajectòria és un dels pocs fabricants europeus del seu producte. A la mateixa categoria va tenir una menció especial l'empresa de transports Teisa, que recentment ha celebrat el seu centenari.